Doncs quin sentit té la commemoració del 8 de març? Bé, jo crec que, a pesar d'estar al segle XXI, crec que té importància totes les commemoracions a nivell internacional i avui, de la que estem parlant, el Dia de les Dones, perquè precisament és una manera de reivindicar i visualitzar les lluites que encara ens queden pendents a la nostra societat. I entenc que el que podria ser de nou és una festa on els homes també hi entressin a formar part, entenent que les polítiques de dones no són exclusives per les dones, sinó que són per homes i dones, per intentar que aquesta igualtat d'oportunitats esdevingui també de tracte i de condicions i que tots tinguem un mateix punt de partida, prioritzant així el poder escollir amb llibertat. Molt bé, quins reptes pendents té el tema de la condició de la dona a la societat d'avui? Bé, jo crec que relacionat el que hem vist és un gran moviment de les dones entrant en els àmbits tradicionalment masculins i el que, a pesar que alguns d'aquests encara ens queden pendents, jo crec que el gran repte és aconseguir que els homes entrin en els àmbits tradicionalment femenins. Relacionat amb tot això, tenim, evidentment, posem en crisi les masculinitats i els models masculins, hem de buscar nous referents, tant masculins com femenins. La idea segurament seria de construir els estereotips masculins i femenins i buscar una nova manera de relacionar-nos homes i dones que ens porti a aquesta opció de triar i de llibertat. I molt relacionat amb tot això, entrem a parlar també de quin model de societat volem i de quins usos dels temps volem, no? Perquè no només es tracta de que entrem en el món laboral i discutim el món laboral, sinó potser què passa amb els temps i a què dediquem cada cosa. Escolta, penses que amb el tema de la paritat s'ha avançat prou? Jo crec que el tema de la paritat és una norma que hauria d'estar a tot arreu, però no pel fet de les dones, sinó per un simple fet de representativitat. És tan senzill entendre les representativitats territorials sovint, no? Entenem que el territori ha d'estar ben representat i en canvi no sé per què, sent el mateix paral·lelisme, ens costa tant d'entendre la representativitat de sexes, no? Entenc que si volem anomenar un tipus de representativitat l'hem de voler a tots els preus i per tant han de poder estar representats totes les persones de la nostra societat. Doncs molt bé, moltes gràcies. Vinga.